La pandèmia no només va ser un cop per a l'activitat turística, també ho va ser per als avanços en sostenibilitat que el sector, i en aquest cas la cadena Riu, havia fet al llarg dels darrers anys. Passes enrere que entre l'any passat i enguany s'han hagut de tornar a caminar per revertir l'impacte de la seva activitat. I s'està fent amb més inversió dels 2.300.000 euros de 2022 als més de 3 milions per enguany. El turismo es un mal vecino. Y lo que intentamos a través de ese conocimiento del destino es convertirnos en un buen vecino. Hay algunas actuaciones, unos impactos sociales en muchos casos involuntarios que provoca nuestra actividad y sobre la que tenemos que actuar. Una inversió social que contribueix, apunten al progrés i al benestar de les destinacions, on fan feina projectes en favor de l'educació, la infància, la salut o la biodiversitat, entre d'altres. És un canvi de cultura i en determinats destinos és un canvi de cultura molt profunda i que se parte de zero. Vamos a tener que ir con paciencia, però con insistencia. Només l'any passat, unes 94.000 persones d'arreu dels 13 països on Riu és present es beneficiaren de les actuacions desenvolupades des del seu Departament de Responsabilitat Social Corporativa, un departament que l'hotelera mallorquina considera clau. Es, de fet, apunta un dels que més creixerà. L'any passat ja ho va fer amb un 33% més de personal.